Què tal? Avui ens trobem al Mercat de la Concepció en una parada de fruites, verdures, hortalisses, la parada Germans Cuevas, i estic aquí amb un dels responsables, que és el Jordi Cuevas. Jordi, bon dia. Hola, bon dia, tocayo. Moltes gràcies per haver-nos atès. Explica'ns una mica què és el que teniu aquí, a veure. Vale, nosaltres som una parada de fruita i verdura de fa... Jo soc la quarta generació, en mercat seria la tercera, perquè ma àvia no va tindre, només va tindre terres i no va estar al mercat. Perdona, quarta generació? Vol dir que fa 4 generacions la teva besàvia ja va començar a dedicar-se? Amb fruita i verdura, sí, correcte. Llavors, bueno, n'ha seguit fins que un dia mon pare es va cansar i les terres les va vendre i es va dedicar a vendre fruita i verdura als mercats. I tu quan fa que t'hi dediques? Mira, jo podria contar una vida que és molt extensa, però jo, així una mica, quan anava aquí al col·legi a l'Estona aquí de Barcelona, aquí al costat, ja amb 14 anys, quan feia DC, ja començava a fer els meus piners per aquí. Amb 14 anys? Amb 14 anys ja feia els meus piners per aquí. O sigui, tota la vida portes, no? Ara tinc 36, faré 36, doncs més de 20 anys. I quines són... Què és el que podem veure? Perquè aquí veig que hi ha de tot, no? Clar, productes de temporada. Correcte. Ara ja estem entrant a la tardor. Què és el que tenim? Ara el que passa és que n'hi ha un incís entre el producte d'estiu, que ja s'acaba, tot la fruita d'os, com seria el préssec de vinya i paraguaios i préssec d'aigua. Nosaltres ja hem terminat la campanya perquè ja són fruites molt tardies, ja no surten amb la qualitat que tenen que donar i nosaltres el deixem. Llavors, ara ja ens arribem a la fruita de tardor. De tardor. No? La que ve ara. Correcte. Llavors, només ens centrem en figues, raïm, i això és un producte també que què passa? Que no té cap problema. El que passa és que aquest producte, com li toqui l'aigua, es fa malbé. Però això és contraproduent amb aquest producte, però si ens n'anem cap a aquest producte necessita aigua. Que és la vostra especialitat, no? I correcte, que és el nostre producte, nosaltres ens dediquem a anar als mercats de tardor, amb els bolets. Et sembla que fem un canvi i parlem dels bolets? Perfecte. Doncs ens trobem en aquesta part de la parada que és una mica també la vostra especialitat, no? Que són els bolets. Sí. Què és el que tenim aquí? Bueno, aquí tenim unes trompetes de l'amor i uns rossinyols. El rossinyol és un dels fongs que primer surten i el bo que tenim nosaltres aquí a Catalunya, a la terra, és que la nostra part del Pirineu és la primera que comença la temporada. Què passa? Que aquest any tenim la virtut, o com vull dir, que no hi ha hagut incendis, ha plogut bastant aquests dies perquè feia un fong. Llavors, què passa? Que d'aquí 2 setmanes, si tot va bé, no fa vent, no fa massa calor, tindrem una bona temporada de lo que són tots els bolets. Clar, això és molt inicial, no? Vull dir, és que tampoc no estem en plena tardor. No. Això ben bé fins a arribar a l'octubre no comencem una temporada forta, però clar, és el que diem. O sigui, tu a l'octubre potser no plou, torna a vindre una onada de calor, es resseca tot el camp i potser al desembre, ens n'anem al desembre i torna a ploure una altra vegada i torna a sortir. Perquè, clar, això no es pot preveure, però els bolets que tenen més sortida, jo no sé... Aquí a Catalunya, el rovelló... El rovelló, no? El rovelló és un... I per què creus que passa amb això aquí, amb el rovelló? Perquè hi ha molta devoció, no?, pel rovelló. Sí, no ho sé. No hi ha explicació científica? No ho sé. És com el rossinyol és del fong que es menja més amb Itàlia, per exemple. El rossinyol a Itàlia? Sí, a Itàlia. El rossinyol a Itàlia ho fan sempre en pasta, fan canela, fan mil vergaries. I aquí és el rovelló i jo crec que són més costums, com per què menjar pollastre al Nadal? Tradicions, no? Hi ha la tradició boletaire de sortir, anar-los a buscar...
I, escolta, algun plat així que tu recomanis als teus clients, a les teves clientes, quan venen a la parada per fer bolets? Ma mare, per exemple, sempre fa uns canelons un revoltillo de tota mena de fongs, ja li posa rovelló. La trompeta el que passa és que moltes vegades quan li fica mata molt el sabor perquè és molt fort de sabor. Però bueno, fas amb una mica de pernil i una bechamel amb nou moscada i és un plat, jo crec que ni xicote. Per cert, veig que també a la parada, clar, teniu molta fruita, Sí, sí. I de fet, no sé quan fa que feu sucs naturals, perquè també tenen molta sortida. Bueno, els sucs naturals van començar amb uns caterings que ens van demanar si podíem fer una mica de fruita tallada, uns sucs així una mica més elaborats que no fos un suc de taronja, perquè nosaltres fèiem suc de taronja, i van començar així una miqueta amb aquest rotllet de quinta gamma i, bueno, mica en mica, pues, anem anant ampliant i ara fem uns quants caterings i fem una miqueta tot el rotllo aquest de la que són, bueno, jo li dic fruita sense pelar, directament a la boca. I també feu gazpacho, no? Fem gazpacho, fem cremes, fem, bueno, lo que és al plato, caliento si quiero y ho fico a la boca i t'empanxo. I ho prepareu aquí? Sí, a l'obrador que tenim a Vall. Tenim un obrador a Vall i ho preparem tot allà. El que passa que ara, una mica amb el Covid així, pues, hem tenit que... i ho posem tot amb ampolles amb aquella vitrina d'allà. Molt bé. Doncs, Jordi, moltes gràcies per haver-nos atès, que vagi molt bé, i nosaltres ens veiem en una nova sessió d'Artistes de Mercat. Gràcies.